Bueno, avui hi ha dues coses, no? La primera, estem aquí per exigir al govern doncs, que finalment el Fogassa pagui. Avui el Fogassa no està pagant, el Fogassa s'ha mig privatitzat, s'han extraviat expedients i és una prova evident doncs, de que l'administració, quan deixa de ser pública, quan es privatitza, no funciona. I en aquest sentit, avui i ara aquí, com s'ha fet aquest matí a Lleida, a Tarragona i a Girona, exigim al govern de l'Estat doncs, que doni sortida al Fogassa, perquè hi ha molta gent que no té res i que ara, a més, no sap ni quan cobrarà ni on està el seu expedient. Més enllà d'això, estem als dos anys de la reforma laboral, dos anys que jo crec que avui qualsevol persona que tingui una mica de cap ha de reconèixer que aquesta reforma ha estat un desastre, que ha arruïnat el país, que ha arruïnat la vida de milions de treballadors i treballadores i que no ha solventat cap dels problemes que deien que solventaria. Hi ha més atur? Sí. Aquest país l'atur ha continuat creixent de manera indefinida. Hi ha més expedients? Hi ha més expedients. Hi ha més gent que, a pesar de tots els expedients que hi ha hagut, està sent acomiadada un dia sí i un altre també. Hi ha més joves a l'atur? Hi ha més joves a l'atur. No s'ha creat ni un lloc de treball pels joves. I el govern està jugant amb la sortida d'immigrants i amb la sortida de treballadors joves de casa nostra. En realitat, la reforma és un fracàs i jo crec que avui hem d'exigir la retirada completa de la reforma, d'aquesta última i de l'anterior. Un país no genera més ocupació perquè tingui un règim de treball amb pitjors condicions per la gent. Això el que fa és apropar-nos al desenvolupament d'altres països, no el que nosaltres volem, no a Europa, a Àfrica. I en aquest sentit és el que ha comportat la reforma laboral, que els convenis no s'estiguin aplicant, que hagin baixat els salaris, que més del 92% dels contractes que facin siguin de caràcter precari. Bueno, avui comencem una sessió llarga per anar explicant no només la reforma de fa dos anys, sinó el seguit, el reguissell de reformes que aquest govern fa a cada Consell de Ministres, que d'una manera o d'una altra doncs, se fica una nova reforma, la seva pròpia reforma. Sense conveni col·lectiu no hi ha drets laborals i no estem disposats a perdre els convenis col·lectius de sector o d'empresa. Lluitarem, lluitarem i lluitarem per mantenir els convenis col·lectius. Demanem una taula de negociació on estiguin marcats els límits d'una negociació col·lectiva. I estem aquí, companyes i companys, perquè el govern del Partit Popular sàpiga que ja no li queden ni dos anys. O rectifica les polítiques, o canvia les polítiques, o la classe treballadora d'aquest país canviarà el govern.